Gràcies a l'esforç del conjunt de la societat espanyola, l'educació a Espanya ha avançat de forma substancial en les últimes dècades, com reconeixen tots els organismes internacionals. L'extensió de l'educació obligatòria fins als 16 anys i l'escolarització de la pràctica totalitat de la població des dels 3 han suposat un salt important per a disminuir el retard històric que teníem amb els països més desenvolupats. Hem estat capaços d'oferir una educació bàsica comuna i obligatòria per a tots els ciutadans, amb una ordenació curricular integradora, capaç d'oferir les mateixes oportunitats de formació i, fonamentalment, les mateixes experiències educatives a tot l'alumnat, evitant les desigualtats que es puguen derivar de factors socials, econòmics, culturals, geogràfics, ètnics o d'una altra índole. Encara ens queda molt camí per recórrer. El nostre país necessita incrementar el nivell de formació del conjunt de la població. Per això necessitem plantejar dos objectius bàsics. Incrementar les taxes d'èxit escolar i reduir les taxes d'abandonament escolar primerenc. Necessitem que els joves no abandonen el sistema educatiu i que adquirisquen la formació necessària per al seu desenvolupament personal i professional. A més, cal recordar, en la passada legislatura es va estar treballant per arribar a un gran pacte social i polític per l'educació, un pacte que permetrà dotar de l'estabilitat normativa necessària al sistema educatiu, un pacte que permetrà invertir més i millor en l'educació per seguir millorant la qualitat del nostre sistema educatiu. Què ens trobem ara en l'avantprojecte de la LOMCU, Llei Orgànica per a la millora de la qualitat educativa. En el seu preàmbul s'indica que l'important no són els recursos ni el professorat. L'important no és invertir més i millor en l'educació, sinó els resultats de l'aprenentatge de l'alumnat. S'indica també que el factor més rellevant dels resultats de l'aprenentatge és el talent dels alumnes, entès com un atribut individual. Per tant, la LOMCU suposa un canvi radical en la concepció del paper de l'educació obligatòria, un canvi de profund calat ideològic que, lluny de plantejar-se la intervenció a temps de superar les dificultats d'aprenentatge de l'alumnat, el que fa és constatar-les des d'edats primerenques i anar derivant dels alumnes que no superen les diferents revàlides cap carrerons sense sortida. Especialment greu és l'anomenada formació professional bàsica, que suposarà un desviament d'un sector de l'alumnat cap a una via sense cap tipus de sortida, una expulsió del sistema que es produeix dins la pròpia educació obligatòria, una tornada als conceptes més arcaics del currículum escolar, la recentralització i el control del Ministeri a través de les revàlides que condicionaran el treball diari del professorat i acabarà amb l'autonomia curricular dels centres, la segregació de l'alumnat en funció del seu talent en vies diferenciades des d'edats primerenques, la pràctica desaparició del Consell Escolar, són mesures que, si s'aproven, suposaran un retrocés històric de la qualitat del nostre sistema educatiu. Per si tot això fora poc, per ser coherents amb la seva afirmació que la inversió no és un factor rellevant dels resultats dels alumnes, esta llei ens ve acompanyada de retallades generalitzades en educació en els pressupostos generals de l'Estat i en els de la comunitat. Lluny d'avançar en el sentit que han fet els països més desenvolupats, ens proposen anar en sentit contrari. Lluny d'avançar en la resolució dels problemes existents, els anem a incrementar si s'aprova aquesta llei. Per això proposem al ple mitjançant d'esta moció l'adopció dels següents acords. S'instal·la el Govern d'Espanya a retirar l'avantprojecte de la Llei Orgànica per a la millora de la qualitat educativa perquè, lluny d'avançar en la consecució dels objectius del sistema educatiu espanyol, incrementar les taxes d'èxit escolar i reduir l'abandonament escolar primerenc, els empitjora. Reprendre el procés de diàleg que es va realitzar durant l'última legislatura per arribar a un pacte social i polític per l'educació, per tal de dotar el nostre sistema educatiu de l'estabilitat normativa i de les partides pressupostàries que necessita per seguir millorant la qualitat de l'educació. I donar trasllat dels presents acords al president del Govern, al president de la Generalitat, als grups parlamentaris del Congrés i als grups parlamentaris de les Corts Valencianes. En principi, jo crec que la moció també en aquest sentit queda molt clara. Ens trobem en un... diré que és un avantprojecte, que això encara no està clar, però les intencions estan ahí. Des d'avantprojectes s'han fet 3, i els 3 no varien massa. De fet, al revés, el que fan és cada vegada matxacar més el sistema educatiu el qual estava i l'empitjor. Per la qual la llei definitiva va ser dolenta sí o sí. I partint del ministre Wert, que les frases que fa per defensar la seva política educativa cada vegada posa la pata, no sé, cada vegada més endavant, en aquest sentit, penso que tenim que tindre molt d'anar molt. Esta nova llei és totalment clerical, centralitzadora i segregadora. En aquest sentit, en el tema de la llengua oficial, no garantitzarà el domini de les dues llengües en la nostra comunitat.
en esta llei. L'assignatura que substitueix Educació per a la Ciutadania, la editorial, es recorde que és la Conferència Episcopal. Existirà un rànquing de centres, de l'1 al infinit, per a veure quin és el que millor, on tenen que anar els millors alumnes i on tenen que anar els pitjors. Una cosa és la necessitat i una altra cosa és la demanda. Els directors podran elegir a una part dels professors del centre. Això és una cosa molt greu. I passaran a ser mers gestors del centre educatiu. Les revàlides van a ser un filtre impressionant per a tots els xiquets i xiquetes i alumnes. A més exàmens, no és millor qualitat educativa. És una carrera d'obstacles més que un desenvolupament personal. I és una falta de confiança en el sistema i en el docent. Per tant, fins i tot, si les revàlides se centren en les matèries troncals, ja sabem el que va passar en les demés assignatures. Importants com són el tema de les plàstiques, música, etc., van acabar sent el que s'anomenaven abans les Maries. Tot això partint de frases com el Wert, del ministre Wert, que per a ell los recortes son reformas. Llisque en castellà perquè és una cita. La segregación por sexos es educación diferenciada. Los colegios concertados son centros de iniciativa social. El aumento de las ratios mejora la socialización, o mejor, el número de alumnos por clase no aumenta, solo se flexibiliza. La subida de las tasas universitarias y la disminución de las becas fomentan la excelencia. La educación de ciudadanos es adoctrinamiento. Endurecer el programa de becas mejora el rendimiento de los ciudadanos y promueve el esfuerzo. Empeorar las condiciones de trabajo de los profesores mejora la enseñanza. La educación es un gasto, no una inversión. El esfuerzo de una década en educación no ha mejorado el sistema educativo, sino que es un dispendio. Los problemas de la educación no son de inversión, sino de eficiencia. Per aquestes raons tenim que desconfiar molt d'esta nova llei educativa, que té dues coses. Comença dient que està totalment feta comptant en tota la comunitat educativa, és fals. I per una altra part, un detall. En el preàmbul apareixen 12 vegades la paraula talent. En això crec que no anem a canviar. La paraula talent? Nosaltres estem d'acord en la moció i pensem que és una reforma regressiva, excloent, elitista, segregadora, que trenca completament els principis d'equitat, cohesió social, integració educativa i suposa una tornada al model educatiu franquista. És una reforma que ens allunya encara més dels reptes de l'educació del segle XXI. I pel que deia el company de dels talents, el talent és un terme que no és psicològic, ni no existeix, existeix la intel·ligència. El talent apareix per primera vegada en la Bíblia i fa referència a una moneda. O sigui, que aquest terme no se pot utilitzar per a valorar i per a avaluar a un xiquet. O sigui, que imagineu-se com va l'assumpte. Bé, nosaltres simplement 12 raons per la qual no estem d'acord amb la llei. Primera, perquè s'ha fet sense un diagnòstic previ i rigorós. És a dir, no s'ha mirat quins són els problemes de l'educació a l'estat espanyol. S'han basat en els informes PISA. I els informes PISA no avaluen coneixement, avaluen competències. És a dir, són el mateix tindre coneixements mecànics que tindre competència en conduir. Un pot saber molt de mecànica però no pot conduir. Aleshores, PISA el que examina és la competència, és a dir, com portem el cotxe. Mentre que en Espanya encara no hem donat aquest pas i encara ensenyem continguts. Per tant, els nostres xiquets no poden fer bé aquestes proves si no canviem la manera d'ensenyar. Aquest és un anàlisi que no està ben fet. Segona raó, perquè s'ha fet sense debat. No s'ha consultat
ni als mestres, ni a les famílies, i tampoc s'ha consultat als especialistes en educació, a psicòlegs, a pedagogs. És com si tingueren que anar-se a operar el cor i te diguin, no, te va operar l'oculista. A que no se deixaria operar per un oculista del cor? Evidentment que no, però sí ha passat el mateix. Han fet la llei d'unes persones que no tenen res a veure en educació. Tercer, és una llei mercantilista, perquè anteposa les necessitats del mercat a la formació integral i a la construcció d'una societat més justa i cohesionada. És una llei que diu que l'educació és el motor del benestar. Trenca la filosofia de l'article 26 de la Declaració dels Drets Humans, on diu que l'objectiu de l'educació és desenvolupar a les persones en sentit integral. Quarta raó. És una carrera de revàlides, com ja el company. Aposta per un ensenyament basat en la pressió de l'examen. Se fa el primer examen en tercer de primària, 8 anys. El següent se fa en sisè. I en aquest examen ja es fiquen una etiqueta xiquets. Ja tenim una competència alta, baixa o mitjana. Ja van etiquetats a l'ESO. En quart de l'ESO es tornen a fer una altra revàlida. Però, ullet, així pot ser que tinguin aprovat en quart de l'ESO però que no aproven la revàlida. I aleshores què fan? No poden repetir perquè ho tenen aprovat. I on aniran a preparar-se per a la prova? Pues a las academias de mis amiguitos, bueno, de mis amiguitos, por supuesto, de los amiguitos de alguien, a forrar-se, tal? A més, totes aquestes proves que es van a fer, als xiquets, i a les xiquetes i als adolescents, les fan empreses externes a l'escola i a la universitat. Per tant, aquestes proves ens van a costar també diners. Més val que aquí surtin de les proves les invertiren en les escoles. Cinquena, redueixen continguts. És a dir, el ministre pensa que reduïm continguts i diguem són les assignatures importants, que són les matemàtiques, la llengua castellana, la història i les ciències, lo de més són tomaries, no serveix per a res. Quan això és una mutilació intel·lectual, perquè les persones tenim diferents intel·ligències. Un pot ser molt bo en matemàtiques, però pot ser molt roïn en educació física o en música. I depenent d'aquestes intel·ligències tenim diferents professionals, tenim metges, tenim artistes. Si nosaltres centrem el currículum en aquestes assignatures, estem mutilant la intel·ligència i el futur d'aquests xiquets. Així se torna a equivocar el ministre perquè no se trata del temps que dediquem a les assignatures. Finlàndia dedica menys hores que nosaltres a estar en l'escola, sinó se trata de com ensenyem i el context en el que s'aprèn. I això el ministre no ho sé molt bé. Després, per exemple, la llengua cooficial, la nostra, el valencià, que tant s'estimen alguns i algunes, passaria a ser una llengua, una optativa, el valencià. O sigui, ja no n'hi ha assignatura, una optativa. Després, una altra qüestió, recentralitza i controla. Abans, les autonomies tenien entre l'estat central dictava un 65% del currículum i l'autonomia feia l'altra part. Ara no, ara un 75% ve marcat des de Madrid. I se ens queda un 25%, però un 25% per a fer en temes de les optatives, no de matemàtiques, no, és sobretot tot marcat de Madrid. Després, per exemple, altra cosa que la que no estem d'acord, i això és una herència del PSOE, que el PSOE ja tenia que haver, això va perdre ahir el vaixell, és el tema de la religió. Ara la religió se dona a les escoles però no s'avalua. A partir de la llei de la LOMQE, la religió és una assignatura que se va a avaluar. I a més, com és una assignatura que s'ha avaluat, s'obliga a la resta d'alumnes que no van a la religió catòlica a que donen l'ètica. És com si ara diguérem, a veure, el diumenge, qui vol anar a missa? Vale, molt bé, se'n van a missa. Però la resta estan obligats a anar al parc a replegar les fulles. Però per què? Si es volen anar a missa que vagin, però jo... No, tots obligats. O sigui, com la religió és obligatòria, els altres també tenen obligatòria l'ètica.
Bé, continuem. S'augmenta el percentatge de continguts assignats a l'estat espanyol i s'estableixen avaluacions nacionals que marquen els nivells d'existència. Després, 7. Segregació en itineraris, el que dèiem a Suicongar. En primer de l'ESO, si suspenen, ja els separen i els envien a una formació professional que no serveix per a res, perquè així com ara tu feies la formació professional el primer grau i podies accedir al segon grau i d'ahir podies accedir a la universitat, ara no. Ara te quedes ahí i ja no pots accedir. O sigui que ja als xiquets els segreguen. Quan, per exemple, en Finlàndia, el sistema educatiu és completament obert per a que si una persona el dia de demà vol superar-se i vol continuar estudiant, puga fer-ho sense ninguna trava. Però així no. Després, s'estableixen rànquings de centres. Els centres faran les proves i segons els resultats s'establiran i s'enumeraran. Com si això fos una lliga de futbol. Però no només això, sinó que els centres que tinguin bons resultats tindran recursos per a dur els projectes a terme. I els que no tenen bons resultats no tindran recursos. És com si vostès tenen dos fills. Un està malalt de la grip i l'altre està bo. Doncs el medicament li donen al que està bo i al malalt no li donen res. Evidentment, si xiquet mai se podrà curar. Doncs això és el que van a fer en el sistema educatiu. Després, una gestió empresarial, el que dèiem abans. El director pren totes les assignacions, és un braç de l'administració, se converteix en un director patró que pot inclús contratar a professionals. És a dir, allò que era més neutral de dir passes una oposició i per això te contraten, ara no. Ara simplement el director podrà contratar a qui vulga, en els criteris que ell crega, clar, no n'hi ha criteris establerts. Després, les funcions que tenia el Consell Escolar passen a ser totes del director. I per últim, arriba a concertar centres que inclús segreguen per sexe. És a dir, poden haver centres que són les netes xiquetes i que són les netes xiquets. I continuem privatitzant. Això continua també sent una herència del PSOE, quan va fer el concordat Estat-Església, que ahir també se va perdre el barco. Ahir tenien que haver donat el pas de tindre una bona escola pública. En Finlàndia, l'escola pública ocupa el 92%, mentre que així en Espanya no arriba ni al 60%. En fi, en resumen, què és el que volem? Volem una educació pública, gratuïta, una educació que arribi des dels 0 anys fins al doctorat i que siga totalment gratuïta, que siga permanent, és a dir, que un tinga formació des que naix fins a que se mor. Volem potenciar l'acció tutorial tan important, que en primària se fa, però després en batxillerat, en l'ESO, aquesta acció tutorial se perd. Volem una avaluació com una estratègia de millora, és a dir, analitzar els problemes que hi ha per a poder-los solucionar, no examinar simplement. Volem una escola pública inclusiva, perquè tots tenim alguna cosa que ensenyar i alguna cosa que aprendre. Volem una escola pública laica, volem una formació professional real, que servisca per a fer bons professionals. Volem una formació contínua i motivada de tot el professorat. Volem una llei de finançament del sistema educatiu. No pot ser que el PSOE per a 3 milions de retalls, el PP n'ha fet 5 i si continuem així, ara estem en un 3% del PIB, mentre que en Finlàndia s'inverteix el 7%. I volem un pacte d'estat sobre una llei d'educació, perquè l'educació no és un xoet que puga usar a governar i la canvien contínuament com estem fent. Per tot això, perquè pensem que l'educació ha de cohesionar la societat. I tot això segon torn, els
diria una cosa, el volem que diria el company Montse. Me pareix molt bé el que facin en Finlàndia, però jo crec que la moció l'havia presentat el Partit Socialista, és el que ha llegit la moció, i el normal és que diguem la nostra opinió sobre la moció que ha presentat un grup polític. Ja l'ha llegit, Òscar ha fet la seva defensa, però no podem tornar a fer una altra moció des de davant. Jo sé que el tema el coneixes molt bé, és mestre, entonces el domines bé, però clar, quan se presenta una moció, per norma per les que queden, un presenta la moció, els altres diuen la seva opinió, si la van a votar o no, o se callen i després la voten, no ha dit que no la va votar, ha votat que sí, que ho ha dit la Junta de Portaveus, però esperen a la gent perquè són els 12 i perquè hi ha temes que se tenen que tratar de cara. I si entrem en aquesta dinàmica, a qualsevol moció que presenta Esquerra Unida, perquè tu sols li farà tota una rèplica de defensa o de contradefensa, i jo penso que la normativa està molt ben regular. I és, el que presenta la moció de llits, dona uns torns de paraula o donem uns torns de paraula per a defendre o no defendre la moció i acaba en el torn el que ha presentat la moció, que en aquest cas és el grup socialista. Entonces, felicite a la regidora perquè és un tema que domina i coneix, però de veres jo crec que hi ha moltes més mocions i n'hi ha que potser organitzar-nos un poc millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Si no s'hagués més paraula. Jo penso que hi ha democràcia i cada un és lliure de dir el que crea convenient. Jo el que penso és que els plenos haurien de fer-se més regularment i així les coses s'hi podrien treballar i argumentar. Ja estem per a fer arguments polítics i no per a dir un sí o un no. Jo he arribat a dubtar si l'havia presentat jo, però estic d'acord que hi hagi llibertat d'expressió, no m'hi ha enrotllat-se i totalment d'acord. Bé, no us havia la intenció de vot, no sí. Bueno, encara que s'ha perdut una miqueta, sí que és de veres que està tot relacionat amb el tema de l'educació i sí que és de veres que Montse domina un muntó i és d'agrair que una membre de la corporació local, els dos, que estiguen tan ficats al dia. En qualsevol cas, des del Partit Popular anem a abstindre's en aquesta moció, sobretot perquè conforme està presentada estem parlant d'un projecte de llei que encara no està ni siquiera aprovat. Entonces, d'alguna manera, per sentir comú, dir ja que retiren algo que encara estan estudiant per poder aprovar, segurament Montse que coneix el tema ho tindrà molt clar i com se va a executar de forma real en les escoles, però nosaltres no som negos i no som, i al final jo crec que el més ideal és abstindre's, vosaltres esteu per la llavors, no fiquem obstacles perquè tiri endavant, però sentir comú, d'alguna manera, votar a favor de retirar una cosa que encara no és ferme, en qualsevol cas, passem al torn d'intervenció, al torn de votació, tots a favor? Abstencions? Molt bé, quedaria aprovada la moció.